Hola, amants de l'art romànic. Arill de Vall és un dels pobles que formen el terme municipal de la Vall de Boí, a l'Alta Ribagorça. Fins al 1996 pertangué al municipi de Barruera i s'hi accedeix per un trencall de la carretera L500, 3 quilòmetres al nord de Barruera, que en 500 metres de forta pujada mena al poble d'Arill de Vall, enlairat just a ponent de la carretera. Segons Joan Coromines, Arill procedeix de les paraules iberobasques ili, ili o idi, idi, o un híbrid entre els dos que significa poble, poble. En iberobasc antic, una de les formes de fer augmentatius era mitjançant la duplicació de l'arrel, amb la qual cosa aquest poble, poble ens parlaria de la importància de primera magnitud que tingué el poble d'Arill-la-Vall a l'alta edat mitjana. El nucli antic d'Arill-la-Vall, declarat bé cultural d'interès nacional, està situat a 1.255 metres d'altitud al fons de la Vall de Boí, al peu del pic d'Arill de 2.516 metres. El nucli de població es troba en un replà elevat sobre la riba dreta del riu Noguera de Tor. Es tracta d'un agrupament relativament concentrat, format per una agregació irregular d'unitats agrícoles, ramaderes i residencials, generalment agrupades al voltant d'un espai pavimentat destinat a era i que deixen entre si amplis espais buits, alguns dels quals es destinen a horts. Al nucli s'hi arribava antigament pels camins de Boí i de Caldes, que eren de Bast, i des de fa una trentena d'anys s'hi arriba per la carretera nova. El poble és aturonat en un petit pla arrecerat pel costat de llevant, el de la carretera, per tres tossals, el de Pernalla, de 1.254 metres d'altitud al nord-est, i el de Comú, de 1.248 a l'est, i el de Feixes, de 1.251 al sud-est. Pel costat de ponent queda just al sud-est del pic d'Arill amb el seu doble cim de Laut, de 2.531 metres a llevant, i el Tuc o pic d'Arill, de 2.514 a ponent. El poble és a l'esquerra del barranc de Basco, que davalla del circ on són les bordes de Basco o d'Arill. Els límits d'aquest circ són, pel costat nord, els ja esmentats de Laut i el Tuc d'Arill, i per ponent, la corona del Pinar o Faro d'Arill, de 2.061 metres. Enlairades a ponent del poble, a l'indret conegut com a Basco, a quasi 1.600 metres, hi ha el grup de bordes de Basco i d'Arill, amb les restes de l'església romànica de Sant Cristòfol d'Arill, una mica al nord-est de les bordes. Del conjunt, sobresurt l'església de Santa Eulàlia d'Arill-la-Vall, un notable edifici romànic del grup de la Vall de Boí, d'una sola nau, amb cobertes de fusta, absis semicirculars i dues absidioles al costat de la nau, pòrtic i campanar quadrat. Les notícies documentals d'Arill-la-Vall concorden en general amb les de la resta de la Vall de Boí. L'any 1064, diu Ipsa Illa de Arill, va ser venuda i bescanviada pels comtes de Pallars Sobirà, Artau I i la seva dona Llúcia, els comtes de Pallars Jussà, Ramon IV i la seva dona Valença, junt amb el castell d'Arill i altres possessions. Poc després, al 1067, el mateix Arnau I definia Arill, la Vall i la resta de la Vall de Boí com a integrants de l'honor comtal. D'aquest temps, ens ha arribat la notícia d'un jurament col·lectiu prestat al comte Ramon IV de Pallars Jussà pels homines de Boino i homines d'Arill, entre els quals trobem esment dels de Ipso Villare, que cal identificar amb Arill-la-Vall. Un conveni comtal del 1072 documenta que en aquest moment el feu d'Arill-la-Vall pertanyia al llinatge de Miró Garreta, relacionat amb els barons de Sas i de Bellera. Així doncs,
no està clar, com s'ha dit i s'ha escrit sovint, que els senyors d'Arill fossin els mecenes del famós taller d'Arill la Vall, que començà les seves activitats al final del segle XI, assolí la màxima esplendor a mitjan segle XII i continuà decadent ja al segle XIII. Arill la Vall no va pertànyer als Arill fins molt més tard. Els Arill van donar al poble d'Arill la Vall el monestir cistercenc de Santa Maria de la Baix. A partir de llavors, i fins a la desamortització dels béns monàstics del segle XIX, Arill la Vall va ser patrimoni del monestir de la Baix, que fou dissolt entre 1820 i 1835. Queda, doncs, pendent d'esbrinar el domini dels Arill sobre Arill la Vall. Els Arill eren un estirp feudal catalana amb diverses ramificacions per Catalunya i Aragó provinent d'Arill Castell, actualment el terme municipal del Pont de Suert, a l'Alta Ribagorça. El primer senyor documentat és Ramon I d'Arill, mort el 1077. El seu net, Ramon II d'Arill, mort cap al 1137, i el fill d'aquest, Pere II d'Arill, mort el 1153, defensaren la unió d'Aragó i Catalunya mitjançant el matrimoni de Ramon Berenguer IV cap al 1114 i el 1162 amb Peronella d'Aragó. Donaren nombrosos béns militars i eclesiàstics a la corona d'Aragó i s'emparentaren amb els Pallars, els Orcau, els Montcada, els Anglesola, els Cardona i els Sentmenat, entre altres importants famílies catalanes. Al segle XIX assumiren el títol baronia i després comtat els Montoliu, anomenats Montoliu Arill. En el fogatge del 1553 hi consten 13 focs, uns 65 habitants. Pasqual Madoz inclou Arill la Vall en el seu Diccionario Geográfico del 1849. El descriu així. Situat en el marge dret de la Noguera de Tor, en un petit pla, el combaten tots els vents, llevat dels de Ponent, ja que queda arrecerat per la muntanya anomenada de Basco. Tanmateix, el perjudica notablement el vent del nord que ve de Caldes de Boí. El clima és fred, però saludable. Tenia 8 cases d'una sola planta amb construcció interior de fusta molt miserables. Hi havia una capella dedicada a Sant Cristòfol i l'església parroquial de Santa Eulàlia, servida per un rector originari de la Vall de Boí. El cementiri, ran de poble, és capaç i ventilat. El terreny és aspre, muntanyós i de mala qualitat. Hi ha boscos, però poc aprofitables per a fusta de construcció. Es rompen boscos per tal de conrear les terres alguns anys i després es tornen a abandonar. S'hi produïa sègol, ordi i patates i se cria bestiar oví, boví i eugues. Els ramats són transhumants a causa de la gran quantitat de neu que hi ha a l'hivern. Els plans d'Urgell en solen ser el destí. Formaven el poble 5 veïns, és a dir, caps de família, i 27 ànimes, és a dir, habitants. Santa Eulàlia d'Arill la Vall és l'església parroquial d'Arill la Vall dins del terme municipal de la Vall de Boí a l'Alta Ribagorça. Es troba al centre del poble, situat a la dreta de la Noguera de Tor, davant de Boí, a 1.255 metres d'altitud i al peu del pic d'Arill, com ja hem comentat. És d'estil romànic i està datada als segles XI-XII. Va ser declarada Monument Històrico-Artístic l'any 1962 i poc després l'empresa Enner en restaurà el campanar. A partir de la tardor del 1994 s'hi han practicat excavacions arqueològiques i ha estat restaurada pel Servei del Patrimoni Arquitectònic de la Generalitat de Catalunya. L'església de Santa Eulàlia d'Arill la Vall és l'únic edifici religiós de la Vall de Boí que fins al moment present ha estat objecte d'un procés d'excavació arqueològica i d'exploració arquitectònica exhaustives com a pas previ a la seva restauració duts a terme entre 1994 i 1998. Aquest fet ha permès comprovar les condicions de la seva arquitectura original i les vicissituds del seu procés constructiu
tant d'època alt medieval com de períodes posteriors. Forma part del conjunt d'esglésies romàniques de la Vall de Boí que van ser declarades Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO el 30 de novembre del 2000. Tot i ser una parròquia monàstica dins l'abadiat exempt de la Baix, l'església parroquial de Santa Eulàlia gaudí també del règim especial que tenien les esglésies de la Vall de Boí dins el bisbat d'Urgell, al qual pertanyia des de la Concòrdia del 1140. La primera notícia històrica directa sobre l'església la proporciona la visita pastoral de l'any 1373 en què Arnau de Perarnau i Joan de Coll, vicaris de Taüll, Arnau Llop, vicari de Boí, i Pere de Perves, abat de Caldes, van reconèixer que les seves esglésies, juntament amb la d'Arill la Vall, havien pagat 25 sous com a dret de mitja visita en temps del papa Urbà V, del 1362 al 1370. El 1556, la parròquia d'Arill la Vall tenia 4 correctors. El 5 de setembre del 1902 va ser un dels llocs per on va passar la missió arqueològico-jurídica a la Ratlla d'Aragó, organitzada per l'Institut d'Estudis Catalans amb la missió de protegir el patrimoni artístic català. Fou declarada Monument Històrico-Artístic el 1962 i Patrimoni de la Humanitat, conjuntament amb les altres esglésies romàniques de la Vall. La seva estructura és la d'una església d'una sola nau, molt llarga, coberta amb una estructura d'embigat, refeta i reparada diverses vegades, que substitueix una volta de canó de perfil semicircular, de la qual es conserva només l'arrencada al mur sud. Aquesta volta de canó era reforçada per 5 arcs torals, dels quals es conserven només, en major o menor alçada, els pilars adossats als murs que els suportaven, que són de perfil semicircular, llevat dels de l'extrem de llevant, que són rectangulars. Havia, doncs, estat coberta originàriament amb coberta a doble vessant. Al segle XII es va afegir la volta de canó, sostinguda per semipilars i semicolumnes, i posteriorment, en un moment indeterminat, es va esfondrar i no va ser refeta mantenint-se la coberta de fusta. La caiguda de la volta de canó afectà greument els murs sud i ponent, que caigueren parcialment amb ella, posteriorment es tornaren a reedificar. Si s'observa la part de darrere de l'església, es veu clarament la part afectada, ja que la reconstrucció es va fer aprofitant algunes pedres que hi havia originàriament barrejades amb altres trobades pels voltants. El mur meridional conserva traces testimonials de la primera construcció, l'ensulciada i la reconstrucció encara en època medieval. Té una capçalera trilobulada, amb la qual cosa les dues absidioles laterals formen amb la nau i l'absis principal una planta de creu llatina. Els absis també van ser afectats amb el pas del temps. Al segle XVI es va construir un retaule encaixat a l'absis central, es va afegir el cor i una part del porxo fou convertit en capella de primer i en cambra dels mals endreços després. Fou allí on aparegueren les figures del davallament. L'absis que es va enderrocar a principi de segle, entre 1907 i 1911, per edificar la sacristia, no era tampoc el primitiu, atès que el seu arc presbiteral, dotat d'una imposta bisellada, altera profundament els arcs presbiterals de les absidioles, de les quals la del costat sud també fou reformada i dotada d'un arc presbiteral i una volta de perfil acusadament apuntat. La porta, d'arc de mig punt de dovelles extradossades i amb vestigis de pintura mural a l'intradós, s'obre a la façana nord. És aixoplugada per un porxo que té 4 arcs oberts al nord, suportats per 3 pilars circulars i amb finestres en 2 dels carcanyols dels arcs, l'una circular
i l'altre amb una arquivolta esculpida. En aquesta mateixa façana nord es conserven dues finestres de doble esqueixada corresponents a la primera fase de la construcció de l'església, una d'oberta al porxo i l'altra aparedada pel campanar. A la façana de ponent hi ha una altra finestra contemporània de l'obra, de doble esqueixada, amb llinda i llinda recta. A la façana sud es conserven tres finestres, dues d'elles amb elements antics reaprofitats i la tercera totalment coetània del mur. A l'absis nord hi ha tres finestres de doble esqueixada aparedades, una d'elles per l'obra del campanar. A l'absis sud hi ha una altra finestra, també de doble esqueixada, coetània de la reforma de l'absis. No sabem les finestres que hi devia haver a l'absis central, però per semblança amb l'absis nord cal suposar que n'hi devia haver tres. Sobre el seu arc presbiteral s'ha identificat un ull de bou circular. Al costat nord de l'església s'hi va afegir, encara en època al medieval, un esvelt campanar de torre format per un sòcol sec i sis nivells de finestres. Al nivell inferior només té una finestra d'esqueixada exterior recta a la seva cara nord i els altres nivells tenen una finestra geminada molt esvelta a cada façana amb el doble arc suportat per una columna de fust prismàtica format per un únic bloc de pedra llosenca i un capitell mensoliforme de perfil lobulat executat amb pedra tosca. Els diferents pisos del campanar són separats per frisos d'arcuacions emmarcats per amples lesenes angulars i completats per frisos amb dent de serra. Cal assenyalar que les arcuacions de la part baixa del campanar són construïdes amb gran cura, amb timpanells monolítics, mènsules en cavet, una motllura còncava, la secció de la qual és un quart de segle, i dovelles retallades en l'arcuació, mentre que a mesura que la construcció va pujant es va fent més descurada fins al nivell superior, on les arcuacions amb els seus timpanells i els frisos amb dent de serra són executats de manera barroera, esculpint carreus de tosca sense cap mena d'uniformitat ni en l'execució dels elements ni en la seva col·locació. La resta del parament del campanar és construïda amb carreuons de granet, tallats molt acuradament, i es fa menys acusada la disparitat entre la part baixa i la part alta que s'ha comentat en parlar dels elements ornamentals. La unió del campanar amb la coberta de l'església forma un aiguafons resolt amb un canal de pedra que llença les aigües sobre la coberta de l'absidiola. El campanar de Santa Eulàlia d'Erill segueix el tipus ja definit a les esglésies de Taüll, però la seva execució és molt més acurada tecnològicament i hi manquen totalment els arrebossats i la decoració pictòrica dels campanars de Taüll. Les seves proporcions més esbeltes i l'execució de les columnes i els elements ornamentals permeten de considerar-lo perfectament com una obra tardana, amb un cert amanerament en relació a l'arquitectura dels seus models, dels quals és clarament posterior. Els treballs d'exploració arquitectònica i de restauració que es van endegar a l'església de Santa Eulàlia a partir de la tardor del 1994 han permès aclarir el seu complex procés constructiu, l'arquitectura de les seves diverses fases, a partir d'una església inicial construïda al segle XI. Aquestes són les quatre fases arquitectòniques de l'edifici entre els segles XI i XII. Primera fase. La primera església del segle XI era un edifici d'una sola nau coberta amb un embigat de fusta si s'ha de jutjar pel gruix de les parets, acabada a llevant per una capçalera trevolada amb tres absis semicirculars precedits d'arcs presbiterals. L'absis central disposava de decoració llombarda d'arcuacions sota el ràfec. La porta s'obria al desaparegut mur de ponent,
la situació del qual s'evidencia per un acusat canvi d'aparell en els paraments del mur sud. D'aquesta església inicial només es conserva a l'edifici actual el sector de llevant del mur nord fins al canvi d'aparell esmentat i l'absidiola nord. Als paraments del mur nord es conserven traces de l'acabat original del mur format per un rejuntat ample de morter de color gris pintat amb ratlles blanques que imiten un carreuat. Segona fase. Aquesta primera església, probablement al mateix segle XI, fou allargada cap a ponent, motiu pel qual s'enderrocà el mur d'aquest sector. En aquest mateix moment, també es degué substituir en la seva integritat el mur sud, potser a causa d'alguna ensulciada. També es canvià la porta d'entrada, obrint-se la nova en el mur nord del tram allargat, que és l'actual, resolta en arc de mig punt, extradossat amb una filada de lloses planes. Els paraments d'aquesta ampliació són construïts amb carreuons quadrats, escairats, disposat molt més regularment que l'aparell de la part primitiva. El rejuntat dels carreuons, format per juntes amples, marcades al ferro, dibuixa un carreuat molt acostat al real i s'allunya totalment del recurs pictòric que caracteritza l'acabat dels paraments de la primera fase. En aquesta segona fase es va construir una pica baptismal davant de la porta de forma troncocònica, formada per carreus de pedra tosca amb els paraments totalment arrebossats. Tercera fase. Va consistir en la construcció d'una volta de canó de perfil semicircular que va substituir la primitiva coberta d'embigat. Aquesta volta fou reforçada per 5 arcs torals suportats per pilars adossats als murs perimetrals de forma semicircular, llevat del situat més a llevant, que presenta pilars rectangulars. Hi ha alguns pilars que tenen una base rectangular sobre la qual es dreça el semicilindre, de forma idèntica al que succeeix en algun pilar de l'església de Santa Maria de Taüll. Els pilars són construïts amb carreuó granític, ben tallat i molt ordenat, similar a la forma de construcció dels pilars circulars de Sant Climent i Santa Maria de Taüll. L'únic pilar que es conserva fins a una certa alçada, la resta foren arrenats, és visible el rejuntat original dels carreuons format per morter de calç, amb juntes pintades de color vermell. Potser en aquest moment es va realitzar la decoració pictòrica de la qual es conserven traces a l'intradós de l'arc de la porta. Les semblances tecnològiques entre els pilars de l'església de Dill-la-Vall i el de les esglésies de Taüll permeten de situar un àmbit cronològic per a aquesta fase de construcció a l'entorn de l'any 1123, moment en què es devia produir una notable activitat constructiva de renovació d'edificis construïts al segle anterior. Quarta fase, finalment, es va construir el campanar, la segona meitat del segle XII, adossat a la façana nord i que cega una de les finestres de l'absidiola nord, i es va substituir l'absidiola sud per un altre absis de les mateixes característiques, però amb els arcs de perfil apuntat. Després de la construcció del campanar, es va construir el porxo de la façana nord i es va substituir l'absis central per un altre de semicircular precedit d'un arc presbiteral, els brancals del qual alteren els arcs presbiterals de les absidioles. La volta d'aquest absis arrenca d'una imposta bisellada que segurament seguia el seu perímetre. Posteriorment, es va construir el cor adossat al mur de ponent i es va redecorar l'església amb diversos retaules. No sabem en quin moment es va substituir la pràctica totalitat del mur sud que es devia enderrocar amb la volta i es va reconstruir quan es feu la coberta d'embigat actual. La intervenció arqueològica a l'església de Santa Eulàlia va consistir en l'excavació de tot l'interior de l'església i la zona coberta pel porxo. L'església s'assenta sobre un aflorament rocós amb un pendent est-oest. Des de l'absis fins a la meitat de la nau, el desnivell és d'uns 50 centímetres,
mentre que des d'aquesta zona fins al mur de ponent és d'aproximadament 2 metres. Sobre l'altar, actualment hi ha el conjunt escultòric de fusta del davallament d'Erill, les imatges originals del qual són el Museu Episcopal de Vic i el Museu Nacional d'Art de Catalunya. A principis del segle XX, l'arquitecte Salvador trobà a la sagristia aquest important grup escultòric romànic de fusta, conservat, com hem dit, al Museu Episcopal de Vic i dues imatges al Museu Nacional d'Art de Catalunya. El davallament d'Erill és complet, amb els 7 personatges tradicionals. Jesucrist al centre, amb els dos lladres, Gestes i Dimes, també crucificats a cada extrem, la Mare de Déu plorosa, Nicodem, que amb unes tenalles arrenca els claus amb què era clavat Jesucrist a la creu i alhora el sosté perquè no caigui, Josep d'Arimatea i Sant Joan Evangelista fent parella amb la Mare de Déu, situada simètricament amb ell. És el model romà d'Orient de davallament. És un dels dos davallaments conservats quasi del tot sencers a Catalunya. L'altre és el de Sant Joan de les Abadesses. A Durro conserven també el Nicodem d'un altre davallament. El conjunt de les 7 imatges del davallament, juntament amb altres peces d'art, va ser trobat a l'església d'Erill l'any 1907. Les figures esmentades van ser tallades amb fusta d'àlber i alguna encara conserva restes de la policromia original, per exemple, el braç esquerre de Crist i la túnica i mantell de Sant Joan. La indumentària de les figures és l'habitual en aquesta mena de representacions. En la figura de Crist es redueix al perisoni. Maria i Sant Joan porten túnica fins als peus i mantell a sobre. En el cas de la Mare de Déu, que porta al cap una còfia, el mantell consisteix en una mena de casulla amb una àmplia boca màniga al costat dret. Sant Joan porta el mantell creuat i cobrint-li el costat esquerre. Recolza el cap sobre la mà dreta i subjecta entre el braç esquerre i el pit un llibre tancat. Els dos lladres porten calces curtes i arrapades al cos i duen els ulls tapats. El lladre situat a la dreta de Crist treu burletament la llengua. Josep d'Arimatea i Nicodem vesteixen faldilles fins als genolls i ajustades a la cintura mitjançant un cenyidor. Porten una mena de barret molt ajustat al cap i duen barba. En l'àmbit català s'han conservat un total de 10 peces corresponent a grups escultòrics de davallaments datades entre els segles XII i XIV. La primera representació figurada del tema del davallament és la que apareix a l'Evangeliari d'Angers, que data del segle IX o X i que deriva d'un tipus iconogràfic siríac. No obstant això, la figuració en els davallaments catalans no derivaria d'aquest tipus, en els quals no apareixen les figures de Maria i Joan, sinó d'un tipus bizantí, del qual la representació més antiga es remunta al manuscrit pintat de les homilies de Gregori Nazianzer, escrit per Basileus I entre els anys 867 i 886. Els trets formals de la Mare de Déu d'Erill coincideixen en bona part amb la provinent de l'Església de la Nativitat de la Mare de Déu de Durro, però la qualitat tècnica, malgrat el pitjor estat de conservació de la Mare de Déu d'Erill, és sens dubte molt superior. Aquest fet és notori en el tractament dels plecs de la túnica i el mantell. La Mare de Déu de Durro, en aquest aspecte, és una versió molt més simplificada i reduïda que la d'Erill. Sobre la sempre problemàtica datació de les peces dels davallaments catalans, diversos autors l'han assignat entre el segle XII i el començament del segle XIII. En canvi, aquesta església no conserva pintures murals romàniques com les altres més properes, Sant Joan de Boí, Santa Maria de Taüll o Sant Climent de Taüll. Una de les possibles explicacions a aquest fet seria que van desaparèixer a causa de l'enfondrament, encara en època romànica de l'església i la seva posterior refacció. L'arxiu Mas conserva una fotografia sense data assenyalada d'un frontal d'altar
que inclou 12 figures tallades en fusta i adossades, que probablement prové de l'església de Santa Eulàlia. Es tracta d'un frontal compartimentat amb 5 registres, 4 de laterals i el central més gran, on es va disposar la imatge de la Majestas Domini. Els compartiments laterals estan ocupats per 11 figures, de les quals 10 semblen respondre a la representació de diferents apòstols. Tots porten a la mà un llibre, de manera que la seva identificació resulta inviable. Als dos compartiments a l'esquerra, segons l'espectador, se n'hi representen 6. Al compartiment superior dret se'n representen 3 més, i a l'inferior un apòstol i la figura d'un personatge assegut en un tron de tipus seient cofre que porta corona i assenyala amb el dit de la mà esquerra cap a aquesta zona. La identificació d'aquest personatge coronat i en aquesta actitud remet a la figura d'Herodes i no pas a la de l'apòstol Judas. Resulta una mica impensable la imatge coronada de l'apòstol en aquest context. Per tant, devia pertànyer a un altre conjunt, però amb barems estilístics molt semblants, si cal jutjar pels trets observables en la fotografia, sobretot pel tractament de la barba, en rínxols ondulants, a la suposada imatge d'Herodes i a la resta de les figures barbades, inclosa la de la Majestas Domini. Tots els apòstols porten com a indumentària túnica i mantell i una mena de còfia semblant a la que porten les imatges de les Mare de Déus dels davallaments d'aquesta mateixa comarca. Pel que podem entreveure en la fotografia, alguns d'ells porten barba. Totes les figures resten emmarcades en arcuacions de mig punt. La imatge de la Majestas Domini, al compartiment central, queda inscrita a la mandorla ornada amb imitacions de cabuixons de pedreria. Vesteix túnica i mantell creuat pel davant i porta els peus descalços que reposen sobre una peanya que li fa de marxapeu. El tipus de còfia que porten els apòstols remet a un taller amb una línia estilística semblant a la de les talles dels davallaments afiliades al taller d'Arill. Trets com la forma de les mans i la seva posició a l'hora de sostenir els llibres que porten els apòstols fan pensar en les petites talles procedents de Bibils. El tipus de rínxols de la barba i el tipus de seient, tipus cofre, representat ens apropa a imatges diverses datades ja al segle XIII. Les ruïnes de Sant Cristòfol d'Arill la Vall són situades sobre el poble, al ribatge esquerre de l'Alta Riba, prop de les bordes d'Arill. Des d'Arill la Vall cal emprendre el camí de Senet fins al trencall, a mà dreta, de les bordes d'Arill. No han pervingut referències documentals sobre aquesta església, que fou una capella o dependència de la parròquia de Santa Eulàlia d'Arill la Vall. De la capella de Sant Cristòfol només resten algunes filades parcialment colgades i visibles en part, especialment al seu extrem de llevant, on dibuixen el perímetre d'un absis semicircular. Per la disposició de les escasses restes conservades, es pot deduir que es tracta d'un edifici d'una sola nau, possiblement coberta amb embigat i capçada a llevant per un absis semicircular obert directament a la nau, que probablement anava cobert amb una volta de quart d'esfera. No queden traces de finestres ni de la situació de la porta que, com en altres esglésies de la vall, es devia obrir a la façana sud. Pel que sembla, les façanes no disposaven de cap mena d'ornamentació. Els paraments, allà on són visibles, presenten un aparell molt irregular de carreuó apenas desbastat, alternant amb carreuó més escairat, que es disposa en filades desiguals amb tendència a l'horitzontalitat. Sembla, per l'estructura dels paraments, que es tracta d'una altra de les obres menors de l'arquitectura al medieval a la vall de Boí, com Sant Salvador de Barruera o Sant Quir de Taüll, datable com aquestes a la fi del segle XII o fins i tot encara més tard, però dins la tradició romànica.